I per això, perquè no ens agrada tota aquesta realitat, nosaltres ja hem començat a dir que no, que aquí no ens resignem i que nosaltres plantarem cara. I ho hem començat a fer des dels nostres barris, ho hem començat a fer des d'allò que coneixem més, ho hem començat a fer des de la nostra ciutat. I quan des de la Unió Europea se'ns ha dit que estaven condemnats a retallar a qualsevol preu per poder salvar els causants d'aquesta crisi, el que hem fet aquí a Barcelona ha estat impulsar polítiques fiscals progressives que mostren que efectivament la crisi no l'han de pagar els més febles i que també els més forts han de contribuir al benestar general en les nostres ciutats. Quan des de la Unió Europea se'ns ha dit que estàvem resignats a obeir els mandats de la Troika, de la llei Montoro, hem decidit plantar cara i hem dit que seria una vergonya deixar milions d'euros a la caixa només per contenir el dèficit, quan els nostres barris necessiten equipaments, quan la nostra gent necessita sanitat, necessita habitatge i necessita beques menjadors perquè nostres nens no es morin de fam quan van a les escoles. I quan des de la Unió Europea se'ns ha dit que hem d'aprovar sí o sí un tractat opac, secret, com és el tractat transnacional entre la Unió Europea i els Estats Units, perquè això afavoreix el lliure comerç, el que hem dit és que no ens deixem enganyar, que quan ells parlen de lliure comerç, en realitat parlen de la llibertat d'un grapat de corporacions transnacionals i que si nosaltres som aquí i hem arribat als nostres ajuntaments és per protegir a les petites i mitjanes empreses, per protegir els treballadors, per protegir les cooperatives.